molt aprofitable de cara al futur. Un repte. Treballant aquí, molta diversió i que aprens a espavilar-te. Cansat, molt interessant, però també molt dur. Before the night out, before the animal noises closer get cameras, before you come. Pues què he après del tour i què m'emporto? Doncs jo crec que m'emporto a improvisació al màxim, conviure amb altra gent i rutines diàries i molta professionalització per part dels professors, per part dels conferenciants i moltes ganes d'aprendre moltes coses i de seguir en funcionament amb el periodisme. Before you run away from me, before you're lost between the notes, the beat goes round and round, the beat goes round and round, never really got there. I just pretended that I wasn't playing instruments, as I said I shotgun. Doncs això, que ja s'acaba, que hem pencat molt a fons, no sé com ho has vist tu. Bueno, jo he vist que això, no hem tingut molt de temps per res, saps? Només era de conferència en conferència i pendents de, bueno, nosaltres de la càmera, nosaltres del minidisc, que era, clar, no sé quants éreu vosaltres, però nosaltres érem un grup de 9 persones, també l'organització, teníem 2 minidiscs, era una mica, posa el minidisc, no sé què, organitzar-te, saps? Nosaltres no hem tingut molt de temps de repartir-nos la feina i ha sigut una mica tot corregut. No, nosaltres el que ja vam fer com grups més petits, subgrups, cadascú s'encarregava d'un dia, malgrat això el primer dia va ser en plan massa, tots treballant junts, llavors ja vam anar veient que això, clar, fa que no... Prendre decisions és molt més llarg, no tens temps per prendre decisions, per tant la millor manera és treballar en equips petits i per exemple a Andorra érem 4, que amb 4 vam fer tot el país, tots els mitjans de comunicació i això. I penso que una cosa que realment en aquest curs es veu que falten més coses així en el que és la carrera en general. Activitats en què has d'anar a sac, presa de decisions ràpides, immersió i que és realment quan treballes i quan veus com es treballa realment, que estàs a un lloc, has de fer un report, tens una hora, temps molt limitat, has de pactar totes les tecles i fer-ho tot al moment.
Y una cosa muy curiosa, anoche, que me fijé y en un detalle, un chaval que no sé de dónde es, estaba fuera en la calle con el frío que hacía, sentado al lado de un árbol allí, haciendo su trabajo, me llamó la atención. Because I feel blind.